estará. Cristina, alcaldes, alcalde de la Llana, Chimo Llàcher, de San Sadella, Cristóbal Segarra, de Char, Rosendo, de Rosell, de Evaristo, a Ramón, el secretario general de la Unión, a Vicengo Terris, el delegat provincial de la Unión, membres de la Corporación Municipal, autoritats locals, veïns, visitants, benvinguts. Gràcies per acompanyar-nos a la nostra fira. Analitzant les fires dels nostres pobles veïns, i hem pensat que crear aquest espai nou en la nostra fira és una bona aposta, ja que és algo diferent.